Som l'escola Roser Capdevila, estem situats a la ciutat de Terrassa, a les afores de la ciutat, i som una escola pública, i els nostres trets identificatius és que és una escola innovadora, és una escola que parteix de moltes arrels pedagògiques diferents i ens centrem en diversos pilars pedagògics, com ara els ambients de treball i els projectes d'investigació. I aleshores estem valorant la possibilitat de que les aules, on és el lloc de trobada dels grups de referència i on normalment fan els projectes i la vida d'aula, també siguin ambients pel propi grup de referència de l'aula, ambients de treball. Aleshores, dels ambients externs als ambients d'aula, per generar benestar i generar a l'hora de qualitat emocional, qualitat d'aprenentatge. La filosofia que nosaltres hem defensat per generar aquests ambients dins l'aula és la filosofia montessoriana, Montessori. La idea és generar un ambient enriquit de treball on els infants troben propostes de treball autònomes que abarquen totes les possibilitats d'intel·ligència dels infants, des de l'àmbit de llenguatge, l'àmbit de matemàtiques, l'àmbit creatiu, on puguin investigar alhora preguntes que a ells els genera curiositat, i l'àmbit còsmic, no? Que són els ambients, doncs, els àmbits de treball també que se centra la filosofia Montessori. Està en veu de molts articles, actualment, en molts llibres, en moltes converses, la necessitat del retorn a la tranquil·litat a les aules. Que els hi costa molt centrar-se, els hi costa molt estar atents, els hi costa molt estar bé, no? Amb un benestar intern, no? I aquesta filosofia aporta això, perquè el treball amb les mans, amb materials molt concrets que estan pensats científicament, aquesta atenció que els nens i nenes posen a l'hora de manipular amb objectius concrets, realment els fa estar amb una atenció plena, que els hi surt internament. Això, cada dia, la capacitat de decisió, avui començo això, avui faig això, avui acabo això, i el treball directe amb les mans, a poc va generant amb ells aquesta pau, no? I sobretot perquè la troben internament. Són aules normals, que intentem que siguin aules tranquil·les, però que sigui una tranquil·litat que no ve del mestre, que no ve de la guia, ve dels nens, perquè la pròpia activitat la genera. El que fem és, hem intentat formar-nos amb algun curs extern, que ens hem apuntat. Llavors, la Núria també té un paper de coordinadora, i llavors amb ella sempre podem, i té unes hores dedicades a la setmana, i sempre podem, doncs, recórrer amb ella perquè ens doni recursos o perquè ens guiï. I, bueno, i entre nosaltres. Hi ha molta formació interna. I, per exemple, després s'han anat fent formacions paral·leles. Vam començar l'any passat a primer, que eren els grups pilot. Llavors, aquest curs s'ha estès a segon. I tercer ja tot just començarà també aquest curs i principis del curs vinent. Per tant, ja tenim la comunitat de mitjans, vull dir que la idea és que tota l'escola i totes les comunitats acabin treballant amb aquesta manera de sentir i de viure aquest aprenentatge. Per validar el funcionament, diguem-ne que hi ha dues mirades, no? Hi ha la mirada més subjectiva, no? Que és l'apreciació directa del dia a dia, l'apreciació directa de l'evolució emocional dels infants, l'apreciació directa de què en diuen els pares, què en diuen els mestres i les mestres, no? Tenim generades unes graelles d'observació, però el nostre objectiu principal és demostrar que aquest tipus d'organització dins l'aula genera benestar emocional, no? I benestar en el propi ambient. Hi ha tota una fonamentació darrere d'aquestes graelles. Que en qualsevol procés de canvi, la Mercè ho ha dit, implica temps. Aquest temps ha de sortir d'algun lloc, per tant l'escola ha de planificar aquest temps d'on surt. Podem tenir nosaltres molt bona fe, molta il·lusió i ganes, però moltes vegades ens trobem
amb poc recolzament de l'administració. Jo crec que davant de qualsevol canvi, primer de tot cal molta reflexió, que tothom estigui convençut, que hi hagi quòrum. I després plantejar-te els canvis no com a objectiu de doncs mira, el curs vinent farem això, sinó com si fos un camí. Cal que dins el grup hi hagi algú, com més persones millor, amb formació intensa, és a dir, amb una formació profunda del canvi que es vol fer. Perquè s'ha de saber per què es fan les coses. I entens per què ho estàs fent, entens què li beneficia a l'infant, què et beneficia a tu com a persona també és important, és a dir, no ha de beneficiar només a l'infant, sinó com a persona també, i com a professional, i se'n va segurament no funcionar. Queda superficial. Queda superficial. Que el claustre realment estigui il·lusionat. Ostres, això és important també, perquè això sempre requereix moltes hores de dedicació i a vegades també pot cremar. Jo sempre dic que el nostre pas per aquest programa de la universitat ens ha ofert el temps de reflexió, el temps de comunicar, de poder-nos explicar davant d'altres escoles, no?, que també participaven, i també rebre aquest feedback d'altres escoles. També ens ha ajudat una mica a estructurar les bases del projecte pilot en si, en tant a la recollida d'informació, a la generació de graelles per mesurar el benestar, que era el nostre objectiu principal. A la reflexió, no, també, a la reflexió, exacte, però la importància de tenir-ho estructurat, de que si no ho faig jo pugui venir, exacte, una altra persona ja ho pugui agafar i pugui seguir, exacte, aquesta... Bueno, pugui seguir aquesta evolució, aquesta iniciativa, sàpiga on està. Vosaltres ens heu ajudat a pensar en què hem de pensar. Uh-huh.